Nosaltres, el que no es pot demanar al govern és no complir amb les nostres responsabilitats, que és el que ha demanat la consellera. Ha demanat que recomanava suspendre el període de matriculació. Nosaltres no deixarem de complir la nostra responsabilitat amb els nostres calendaris establerts perquè ja estan en marxa. Sobre el tema de les quantificacions econòmiques i les taxes que s'hauran d'aplicar, alguns ajuntaments ja estan avançant, amb una previsió que ara el Genet explicarà, que va haver un compromís per part de la Generalitat que estava treballant a unes magnituds determinades, que podem no compartir, però això és el que ha facilitat mantenir els compromisos de calendari de prescripció. Una família no pot ara dir, al final la prescripció que vaig fer servirà, no servirà, com queda. Les famílies han de tindre garanties jurídiques processals, fins i tot de com i quins drets tenen per començar a treballar possibles bonificacions, possibles ajuts, i aquestes coses no es poden dilatar en el temps. En tot cas, i afegint a les paraules del president Bustos, d'alguna manera aquí el que hi ha per les paraules de la consellera o és desconeixement de la realitat municipal, perquè ja havia començat la preinscripció havia començat el 7, i a més eren les dates que hi havia. Per tant, escolti, suspendre'l, la sensació és que som els ajuntaments els que tenim una actitud molt poc seriosa, i els ajuntaments són molt seriosos. I en aquest cas el que volem és transmetre a les famílies la seguretat, que els ajuntaments complirem els nostres compromisos i mantindrem, si és possible, evidentment tot aquest calendari previst. El que no podem és estar esperant 5 dies que el nou pla d'ajust afecti una vegada més a un dels elements socials que es posa en risc. Les escoles bressol és, entre altres coses, la conciliació laboral entre la dona que vol ser mare i vol continuar treballant. Som govern, no perquè volem ser govern, sinó perquè som govern també, i el que volem és ser respectats com a govern.